Damià del Clot. Bona tarda. Bona tarda, Jovenaia. A veure, tornem a començar. Us presento Damià del Clot, persona interessant, és escriptor amb temes punyents. Ell va ser alcalde de Vilassar de Mar, correcte, president del Consell Comarcal del Maresme, és persona pactista, amb el sentit que entén que el món avança dialogant però forçant a que avanci també, i escriu llibres punyents. Ara em comentava que n'està escrivint un altre que també pot ser divertit i punyent. A l'actual, el que us presenta avui és Anatomia. Anatomia, que ell acabarà de dir el que vol dir tot això. Pensem que és una persona interessant i que aporta coses. I com que aporta coses, com a professor de dret constitucional i persona que en sap de lleis, també sap el límit de la llei i el que té de magnitud l'opció de cada persona per fer un món millor. I ell està aquí per comentar moltes coses. Damià, quan vulguis. T'avisarem 5 minuts abans perquè puguis escurçar. D'acord, doncs molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per convidar-me. Crec que és el segon any que participo, o diria que havia participat alguna ocasió més, però havia estat Arenys d'Amunt, però vull donar les gràcies a en Jordi Bilbeny, a tots els companys i companyes d'aquí d'aquesta casa, per convidar-me a parlar sobre aquest llibre, que és Anatomia del Deep State Espanyol. Quan el presento, aquest llibre, quan el presentem a vegades he tingut ocasió de presentar-lo amb alguns jutges, amb magistrats, però sobretot ho he fet amb el meu company i amic, en Jaume Alonso Cuevillas, que també és advocat i va ser professor meu de dret processal a la Universitat de Barcelona. Sempre diem que és una mica és com el porc, no? I us explicaré per què. Aquest llibre, igual que el seu antecessor, que va ser Laufer, l'estratègia de repressió contra l'independentisme català, que va ser un llibre polèmic, perquè quan el vam escriure, i sobretot quan vaig defensar el concepte Laufer a la Universitat Autònoma de Barcelona en el marc de la defensa de tesi doctoral que vaig fer cap al febrer de 2021, la gent no sabia què era el Laufer, no? I els professors, sobretot els professors universitaris, diguem-ne, menys catalanistes, no acabaven d'entendre aquest concepte, que és un concepte híbrid entre la ciència política i el dret, no? I criticaven això, que hi hagués una existència a Laufer. Després també van criticar que la cara B de l'Estat, que l'Estat profund, pogués ser objecte d'anàlisi, pogués ser objecte d'estudi i d'un llibre i d'una tesi doctoral en el marc del pensament universitari, no? I això és una cosa que se'n va criticar molt, no? I ara, quan comentava l'amic, el company, trauré un llibre que es diu Culpisme, en pròleg del president Puigdemont, també en proemi d'en Jaume Alonso Cuevillas, que explica que els cops d'estat també els poden fer els jutges i els magistrats, no? Per tant, és una mica, i tots tres llibres no deixen de ser una trilogia que té la seva gènesi en la tesi doctoral que vaig defensar el febrer de 2021 a l'Autònoma. I per tant, deia en Jaume Alonso, tu aprofites tot com el porc, no? I vas traient llibres d'aquesta tesi doctoral que va ser tan, diguem-ne, polèmica, però bueno, al final amb generositat em van donar el cum laude i no em puc queixar, per tant. Bueno, aquest llibre i en concret l'estat profund del sistema polític espanyol és una cosa que em va fer veure el monjo de Montserrat, l'Hilari Reguer, que el vaig anar a veure quan vaig estar redactant el capítol del llibre, no? La tesi doctoral venia a ser una anàlisi de la col·lisió entre les institucions de la Generalitat, bàsicament el Parlament de Catalunya i la Generalitat de Catalunya, amb l'Estat espanyol, no amb el govern espanyol, amb l'Estat espanyol, per tal de solucionar un conflicte d'aquells que els politòlegs en diuen de dèficit d'acomodació territorial dins l'Estat espanyol. És a dir, hi havia una nació, hi havia un territori, hi havia un país que volia exercir primer el dret a decidir, que ho va fer-ho el 9 de novembre ara del 2014, poc després que ho fes Escòcia en el marc d'una negociació pactada amb el Regne Unit, i després l'exercici del dret a autodeterminació que es va fer l'1 d'octubre, no? Aquesta era la proposta catalana. La proposta catalana era exercir primer el dret a decidir, després el dret a autodeterminació, però l'Estat espanyol no tenia cap altra proposta, no? Jo vaig anar a veure l'Hilari Reguer, i l'Hilari Reguer em va dir, no només no faran cap proposta, i això m'ho va dir molt abans de l'1 d'octubre, va dir, no només no faran cap proposta, sinó que reaccionaran com reaccionen els poderosos, i amb violència, amb repressió. Jo me'n recordo que aleshores s'havien publicat uns informes del Consell Assessor per la Transició Nacional que explicava com s'havia de fer la independència. Eren 7 o 8 informes
que es basaven pràcticament tots en el dret internacional, en el dret constitucional, però no n'hi havia cap, no hi havia cap que expliqués que l'Estat espanyol podia reaccionar no només amb violència, sinó amb l'aplicació de lo que després explicaré, que és el dret penal de l'enemic. És a dir, no només podia respondre a la voluntat d'exercir el dret d'autodeterminació amb violència, amb la força, sinó que ho faria tergiversant el paper dels tribunals, convertint-nos en actors polítics de primera magnitud amb eines jurídiques i eines polítiques capaç d'empresonar els líders polítics catalans que, diguem-ne, ataquessin allò que és molt important en aquest llibre, que és el substrat en el qual opera el Deep State espanyol, que és la defensa de la raó d'estat. Ara explicaré el que és la defensa de la raó d'estat. Doncs Hilari Raguer, que havia fet una tesi doctoral a la Sorbona, que havia analitzat la Unió Democràtica en els anys 1931-1939 i per tant havia estudiat el procés contra Carrasco i Formiguera, que n'era el líder, doncs em deia no només no faran cap proposta, sinó que reaccionaran amb violència. I això és el que va passar. El plantejament que us proposo és intentar respondre a unes preguntes, que són les preguntes que es fa un investigador quan comença un article, un llibre o una tesi. No? Primer, analitzarem la raó d'estat, que és la gran defensa que fa l'estat profund, el Deep State espanyol, qui forma part d'aquest estat dins de l'estat, és a dir, el qui, el com actua aquest estat quan es veu atacat en la raó d'estat, i contra qui és l'enemic polític d'aquest estat. No? Intentaré repassar les notes per ordre cronològic, intentaré fer-ho responent a aquestes preguntes. No? Quan aflora el Deep State? Quan aflora l'estat profund? Aflora quan hi ha, diguem-ne, una crisi política, i l'Estat pot respondre de dues maneres. Davant d'una crisi política de primera magnitud, davant d'una crisi política profunda, l'Estat pot respondre de dues maneres. Una, des de les institucions polítiques i a partir dels elements subjacents a un estat democràtic, és a dir, diàleg, debat, contraposar idees, sotmetre-les a la consideració de la ciutadania a partir de les institucions com pot ser el Congrés, com pot ser el Senat, no? O dos, des dels angles morts de les institucions, des dels forats foscos de les institucions, és a dir, des de la profunditat del sistema que és el Deep State, que això és el que va fer l'Estat espanyol. De què depèn una via o l'altra? Depèn bàsicament de la crisi, de la profunditat que tingui aquesta crisi política, dos, dels elements que estan en joc i sobretot de la qualitat democràtica de l'Estat. I en aquest sentit és important que anem a la raó d'Estat, que va ser, diguem-ne, el nucli dur de l'atac, per dir-ho d'alguna manera, de l'atac o de la contra qui anava l'independentisme. És a dir, l'independentisme durant els anys 2012-2017, que són els anys més importants del procés, ens recordeu, en 2012 aquella manifestació de l'11 de setembre, 2015 aquelles eleccions que són plebiscitàries, que encara hi ha un debat acadèmic si les va guanyar el sí, les va guanyar el no, però sobretot l'any 17, que és quan es produeixen les reformes legals més importants de l'Estat espanyol, quan es fa quan es fan les lleis de desconnexió, que són 6-7 de setembre, quan hi ha aquella manifestació el 20 de setembre, però sobretot l'1 d'octubre, quan hi ha el referèndum d'autodeterminació. No? És a dir, tot això interpel·la i impugna el que és la raó d'estat. Quins són els elements que conformen la raó d'estat? Els diré, són elements que avui estan presents a la raó d'estat espanyola, però que han format part de la història de la raó d'estat. Els primers, i tots tres, i és important, tots tres avui estan blindats per la Constitució espanyola. Aquests tres elements formen part del blindatge constitucional que va provocar la transició i sobretot l'aprovació de la Constitució del 78. Primer, la unitat de l'Estat, és a dir, l'Estat unitari, com a perímetre geogràfic d'exercici del poder. Això és el primer element important de l'ordre d'Estat, l'Estat unitari, la unitat de l'Estat, d'acord? La sobirania única, que la Constitució diu que no només és única, sinó que és indissoluble i és indivisible, això ho diu l'article 2 de la Constitució, i la monarquia com a símbol de poder d'aquesta unitat i com a símbol de poder d'aquesta sobirania. Aquesta és la raó d'estat espanyola, com a mínim des de l'any 1899, que és quan Espanya perd Cuba, Filipines i Puerto Rico. A partir d'aleshores, a partir de la pèrdua de les colònies d'ultramar, l'estat espanyol concentra totes les seves forces a mantenir el territori peninsular. Tota la, diguem-ne, tots els exercicis de poder, de força, de violència van diguem-ne, dirigits a mantenir el poder peninsular. A partir d'aquest moment,
l'exèrcit no només es fa càrrec de mantenir aquesta unitat, sinó també es fa càrrec de l'ordre públic. Recordareu, els que heu llegit la història, que sou gairebé tots aquí, que és que la premsa i la política del moment culpa l'exèrcit de la derrota a la Guerra de Cuba. I l'exèrcit es reclou a si mateix i és la primera institució que forma part d'aquest estat profund. L'exèrcit és l'embrió d'un estat dual que arrelarà durant el franquisme, però és, diguem-ne, el primer embrió que forma part d'aquest estat. No és l'únic, no és l'únic. Veurem després que també forma part la policia política, també forma part la judicatura patriòtica, també forma part l'ultradreta, la dreta política, els mitjans de comunicació de l'estat, és a dir, l'estat profund és un estat i com a tal no només hibrida una institució que és l'exèrcit, sinó que ho fan moltes institucions que actuen en coalició, coordinades en la defensa de l'objectiu últim que és la raó d'estat, no? Dades que permeten, diguem-ne, afirmar que l'estat espanyol es transforma en un estat militar, sobretot a partir de principis del segle XIX. El 1906 s'aprova la jurisdicció militar, que dona competència als tribunals militars per jutjar les ofenses contra la pàtria, és a dir, es desplaça el fur judicial dels tribunals civils o tribunals penals ordinaris a la jurisdicció militar. Alfons XIII es converteix en cap de les forces armades, es crea la figura del monjo soldat, que és l'antecedent del que avui és el jutge patriòtic, es crea la figura del monjo soldat, que com saben vostès són soldats amb valors propis de l'antic règim, amb codis d'honor, enyorança d'un passat gloriós imperial, són soldats que mitifiquen la nació espanyola, converteixen la pàtria espanyola en un poder místic, religiós i racional, susceptible de defensar més que una mare, susceptible de defensar fins a la mort, i per tant seran aquests valors, els valors dels africanistes que lluitaran a les guerres i també els valors, per exemple, del cop d'estat del 18 de juliol del 36. No? El seu referent és Castella i el castellà i es transformaran en un estament conservador del seu poder, molt tancat, poc proclivi als canvis, poc permeable al progrés, però sobretot que necessitaran un enemic contra qui lluitar i contra qui defensar-se. I aquest enemic serà l'anti-Espanya, serà els que ells consideren l'anti-Espanya, però sobretot l'enemic serà els separatistes catalans perquè se'ls identificarà com els successors dels separatistes cubans que els van fer perdre la guerra del 1898. És important identificar l'enemic, perquè l'enemic, l'anti-Espanya, ho serà en el passat, però ho continuarà sent en el present. I dins d'aquesta anti-Espanya, diguem-ne, serà molt important els separatistes catalans. I contra els separatismes catalans, contra l'enemic, val tot. Aquesta és l'essència del Deep State, és a dir, com es lluita contra l'enemic, es lluita contra tot. Es lluita amb totes les eines, les democràtiques, en cas d'estats democràtics, però amb les no democràtiques, també en cas d'estats democràtics, d'acord? Colpisme, motins, puig, alçaments, manifestos, proclames, cop durs, cop violents i cops de vellut, que és el loafer, que coneixem avui. Val? El colpisme militar no deixa de ser reaccions violentes contra situacions polítiques complexes, però sabeu vostès que avui el colpisme militar ja no està tan de moda, hi ha el colpisme judicial, que és un colpisme molt més de vellut, molt més acceptat. Estratègicament és molt més net, no causa víctimes mortals, però és igual d'efectiu contra un enemic polític. Després parlarem del loafer, si voleu. I és el que us deia, és important tenir present que quan la dreta conservadora i radical perd el poder reacciona amb violència, això passa a Espanya, ha passat a l'Alemanya nazi, ha passat a l'Argentina de Videla, la Rússia de Putin, els Estats Units de Donald Trump, i aquesta violència, que la gent només es pensa que és una violència militar, pot ser una violència policial, però pot ser també una violència institucional i pot ser una violència judicial. I és que i això és el que passa quan, diguem-ne, el franquisme guanya els militars africanistes guanyen la guerra, imposen el nou estat franquista. El nou estat franquista que neix com un estat dual. I això és important perquè també és un dels antecedents de l'estat profund, espanyol. És a dir, el franquisme, quan guanya la guerra, imposa un estat dual. L'estat dual ja havia estat teoritzat per un advocat jueu que es deia Ernst Frankel, que quan es va exiliar als Estats Units va escriure un llibre que es deia L'estat dual, per identificar
diguem-ne, l'estat nazi. I ho feia a través de dos conceptes importants que tenen a veure amb el Deep State. Un era la dicotomia amic-enemic, que estava en la base de la teoria política d'un jurista nazi que es deia Carl Schmitt, el coneixeu, i dos, l'excepcionalitat política, la teoria de l'excepcionalitat política, com a gran poder del Führer, que era un dels aspectes també de la doctrina dura d'aquest jurista de Carl Schmitt. No? Segons Frankl, el doble estat està caracteritzat per una cara A i una cara B. L'estat presentava dues grans cares. La cara A, les institucions funcionen de forma normal. S'aplica el marc legal que permet resoldre els conflictes entre persones, per tant, si una persona incompleix un contracte d'arrendament se li aplica el Codi Civil, si una persona delinqueix se li aplica el Codi Penal, si una persona té un problema contra l'administració se li aplica el dret administratiu, per tant, diguem-ne que són les normes normals i corrents les que dirimeixen conflictes entre la població i on s'aplica el dret. No? En aquesta cara A, deia Frankl, l'Estat només es relaciona amb els amics. Però hi ha una cara B, i a la cara B l'Estat mostra un altre rostre, absolutament diferent. És un rostre arbitrari, l'Estat es transforma en un estat preventiu de dret, s'aplica el dret penal de l'enemic, que consisteix en anticipar la pena, no aquell que ha comès un delicte, sinó aquell que per l'Estat és percebut com potencialment delinqüent, doncs perquè és de raça jueva, perquè és jueu, perquè és de raça negra, perquè és gitano. En aquest cas, en el cas de l'Estat espanyol, doncs perquè té, diguem-ne, una ideologia independentista, perquè és d'esquerres, perquè és progressista o perquè és comunista. No? En aquest se'ls aplica el dret penal de l'enemic amb totes les seves conseqüències. I això és el que fa el franquisme quan crea el nou estat. No? El nou estat és la cara pels amics, se li aplica el dret penal de l'amic, se li aplica el capitalisme d'amiguets, els amics del BOE, i a la cara B pels enemics. El franquisme què fa? Busca referents legals, busca referents institucionals i busca, sobretot, referents intel·lectuals. Depura la universitat, depura la judicatura, posa juristes que s'han format a l'Alemanya nazi, que s'han format amb les teories de Carl Schmitt, d'Edmund Metzger, de l'escola de Kiel, que és l'escola que practica el dret penal de l'enemic, i construeix un estat al servei del poder que es legitima a través de la violència. Llavors crea un dret repressor inspirat en aquest dret penal de l'enemic que s'aplica a Alemanya, es reforma el Codi Penal, per exemple, per incrementar els delictes, incrementar les penes dels delictes contra la pàtria, es creen tribunals a mida per eliminar físicament l'enemic, es crea el Tribunal de Repressió de la Masoneria i el Comunisme, es crea el Tribunal de Responsabilitats Polítiques, s'amplia la jurisdicció militar per jutjar conductes civils a partir de rituals processals que recorden el Tribunal de la Santa Inquisició. Per tant, crea tot un entramat judicial, policial, legal per reprimir l'enemic. Això és el que fa el franquisme. Es crea una policia política i es normalitza la presència militar en tot el territori. I una dada important d'aquest entramat franquista que és que la cara B no s'ha d'ocultar. La cara B no s'ha d'ocultar perquè la cara B pot actuar de forma impune perquè té, diguem-ne, total impunitat per actuar al territori. És a dir, la cara A i la cara B conviuen a l'exterior en la presència de l'Estat. Què passa durant la transició? I aquí és el nucli dur del llibre. Què passa durant la transició? Durant la transició no és res més, entre altres coses, que un procés d'ocultació de la cara B de l'Estat. D'ocultació dins d'un marc normatiu en l'epicentre del qual hi ha la Constitució del 78. És a dir, els juristes del règim, que eren molt hàbils, que en sabien molt de dret i que eren persones intel·lectuals molt potents, el que fan és amaguen la cara B de l'Estat dins d'aquells forats foscos normatius, dins d'aquells angles morts de la Constitució, per defensar la raó d'Estat, per protegir la raó d'Estat. Per protegir la raó d'Estat. És a dir, el que volen és que el propi disseny de la Constitució i del marc jurídic del sistema polític espanyol, la raó d'Estat pugui estar protegida pel propi sistema. I quan un llegeix la Constitució, veu molts exemples. I ara jo us posaré alguns exemples, d'acord? Durant la transició es fa una llei amb vocació de provisionalitat, que és la llei per la reforma política. La llei per la reforma política, que és una llei per les eleccions
de juny del 77, la desplega un reial decret de febrer del 77, que d'alguna manera construeix un dret electoral per regular les eleccions. És unes eleccions que han de ser transitòries, és a dir, és un dret que ha de ser transitori. Però aquest dret s'acaba, diguem-ne, transformant en un dret present a partir de la llei orgànica del 85. I què passa amb aquesta llei per a la reforma política? És la vuitena llei, diguem-ne, la vuitena llei fonamental, que és debatuda només pels franquistes, no hi participa l'oposició, i aprovada per les Corts franquistes. Però per què és important aquesta llei? Per què és important? És important perquè aplica una cosa que el professor Pérez Royo diu la desviació calculada del principi d'igualtat. És a dir, es carrega una llei del 77 que encara persisteix avui perquè el dret electoral espanyol es guia per aquesta norma, aplica el que es diu la desviació calculada del principi d'igualtat, és a dir, trenca el principi d'igualtat de la Constitució. I com ho fa? Com ho fa? Ho fa de diverses maneres, és a dir, d'entrada crea una circumscripció electoral que és la província, que és l'única circumscripció electoral que no té legitimitat democràtica directa, si la té l'Estat, si la té la comunitat autònoma, si la té el municipi, que es regeix per eleccions directes que escolleixen els seus representants, però la província no. La província és una entitat pròpia, diguem-ne, de l'Estat espanyol, de la història de l'Estat espanyol, però no té legitimitat democràtica directa. I què fa? Fa un sistema electoral on els escons de les poblacions rurals tenen molt més valor que els escons de les ciutats. Per què és així? Perquè els juristes del règim el que fan és miren les últimes eleccions democràtiques, les de febrer del 36, i veuen que s'aplica el principi d'igualtat de forma clara, el principi d'igualtat pur, un home, un vot. I amb aquest principi d'igualtat pur, sense desviació calculada al principi d'igualtat, guanyen sempre les esquerres. Llavors què fa? Crea tot un dret electoral on les zones menys poblades guanyen presència, guanyen, els seus escons tenen molta més força que en les grans ciutats, de forma que, per dir-ho d'alguna manera, això ho explica el Pérez Royo, diu un ciutadà de Toledo és com si votés quatre vegades i un ciutadà de Barcelona és com si votés una vegada. Aquesta és la desproporció, és a dir, es carrega el principi d'igualtat, crea una desproporció que avui encara mantenim, que avui encara mantenim per això. I per què es fa això? Perquè és sabut que en les zones rurals la dreta, els conservadors, l'ultradreta, té molta més presència, molta més potència, perquè hi havia el caciquisme, perquè hi havia, la història ho explicaria, hi havia el caciquisme i tal, però diguem-ne que són molt més poblades. Llavors què passa amb això? Que a les Corts Generals sempre la presència de la dreta és molt més important que la presència de l'esquerra. O sigui, té molta més força amb molts menys vots. D'acord? Segon instrument de la Constitució, l'article 2, quan diu la Constitució diu es fonamenta en l'indissoluble unitat de la nació espanyola i després afegeix, diu pàtria comú indivisible de tots els espanyols i aleshores està condensant en una sola frase tots els dimonis del passat. És a dir, la nació espanyola és una pàtria comú indivisible de tots els espanyols. És indissoluble i és indivisible. Fixeu-vos, és a dir, l'article 2 de la Constitució, que és, el Jordi Soler ho explicava en un llibre, diu que va ser una de les imposicions de l'estament militar, el que protegeix és la pàtria comú indivisible i indissoluble. Llavors, quan des de Catalunya es demanava exercir el dret a autodeterminació, es deia no, és que la Constitució no ho permet, perquè la Constitució diu que la nació espanyola és una pàtria comú indivisible i per tant només pot haver-hi una nació que és l'espanyola, no existeix la nació catalana, no existeix la nació basca i no existeix la nació gallega. No? Però a més, l'article 8, que és un article molt, diguem-ne, de dubtosa constitucionalitat, que va ser també imposat per l'exèrcit, diu que l'exèrcit és el garant de l'ordenament jurídic constitucional. Això no passa a cap altra Constitució europea. El garant de l'ordenament jurídic és el poder judicial, però no és l'exèrcit. Però la Constitució ho constitucionalitza, ho deixa escrit a l'article 8, que diu que el garant és, diguem-ne, l'exèrcit. Llavors hi ha elements de la Constitució que protegeixen aquest deep state. Si un llegeix la Constitució veurà que hi ha molts articles que, per exemple, per escollir els magistrats del Tribunal Constitucional o per escollir els vocals del Consell General del Poder Judicial, la Constitució reclama 3/5 parts. Ho heu vist? Perquè portaven 5 anys sense renovar el Consell General del Poder Judicial perquè no es posaven d'acord, perquè exigia una majoria de 3/5 parts per aprovar-se per la Constitució. Què són aquestes 3/5 parts?
Recordo llegir llibres d'aquells de la Victoria Prego que explicava la transició com un procés on s'havien de trobar totes les forces polítiques i tal. Realment això no existeix. Les tres cinquenes parts és una majoria de bloqueig en favor de la dreta i de l'extrema dreta, que si ho vinculeu amb la desviació calculada al principi d'igualtat i el pes que té la dreta i l'extrema dreta en les províncies espanyoles, veureu que tot lliga. És a dir, les tres cinquenes parts no és res més que una eina de poder perquè la dreta pugui bloquejar el poder judicial. Per què et pugui bloquejar el poder judicial? Perquè vostès coneixen, la transició es va fer de moltes maneres, però el poder judicial no es va depurar cap de les maneres. Hi ha un fil roig, coneix el Tribunal de Repressió de la Majoria del Comunisme, el Reial Decret o el decret que aboleix aquest tribunal crea el Tribunal d'Ordre Públic, el Tribunal d'Ordre Públic s'elimina i es crea l'Audiència Nacional, que també és un artefacte constitucional de dubtosa legalitat, perquè no hi ha cap tribunal a Europa que tingui jurisdicció única en tot el territori espanyol en matèria penal, per molt que sigui terrorisme, per molt que sigui el que sigui. Per tant, aquestes tres cinquenes parts que la Constitució regula en determinats articles, renovació dels magistrats del Tribunal Constitucional o renovació dels vocals del Consell General del Poder Judicial, són eines, instruments que té la dreta per bloquejar o per mantenir el poder. És a dir, per què va ser tan important per la dreta mantenir el poder, mantenir, diguem-ne, la força en el poder judicial? Perquè quan guanyen les esquerres bloquegen totes les iniciatives legals, totes les iniciatives legislatives. Ho hem vist amb l'amnistia i ho veurem amb l'amnistia. I això em porta a un element que deriva de tot això, que és el lawfare. Ho he sentit a parlar. Lawfare és guerra judicial. La guerra judicial, que és una guerra que ara està de moda el concepte híbrid. No és una guerra híbrida, és una guerra que no té bombes, no té morts, no té batalles, no té conflictes, però és una guerra que es lliura en seu judicial. Però no només depèn de la judicatura. És a dir, ha d'haver-hi una majoria política que derivi, que judicialitzi la política, que polititzi la justícia i que després la justícia, lògicament, ha d'entrar al joc i ha d'acceptar el rol que li toca. Però després això ha d'anar en connivència amb els periodistes d'Estat, que són aquells que alimenten la notícia, que creen la pena d'altres notícies, que jutgen des de programes sensacionalistes a persones que se'ls imputa un delicte quan realment el que ha sigut és un mer exercici de drets fonamentals. Però això és important perquè tergiversen un altre valor constitucional, que és la presumpció d'innocència. Transformen la presumpció d'innocència en presumpció de culpabilitat. Llavors és a la persona que se li imputa un delicte qui s'ha de defensar. Això ho hem vist amb molts líders polítics independentistes que s'han vist obligats a defensar una presumpció d'innocència quan se'ls estava atacant, per tant convertint aquesta presumpció en presumpció de culpabilitat. Però també és molt important el paper que tenen els fiscals, que són els que acusen, i després els jutges. Els jutges tenen moltes eines. Lawfare els hi permet moltes eines. Tenen el secret de sumari, que és imputar un delicte a una persona, decretar el secret de sumari i que aquesta persona li passi com el procés de Kafka, que t'estan imputant un delicte i tu no saps quin delicte t'estan imputant, no saps quines proves tenen contra tu, el teu advocat es persona en el procés i diu necessito que em donin trasllat del sumari, no, hi ha secret de sumari, per tant vostè encara no es podrà defensar, i passen mesos, i aquella persona sap que se li està imputant un delicte que probablement tingui penes de presó de 7 o 8 anys i no sap de què se li acusa. I això és gravíssim. És no dormir cada dia, és no poder plantejar-te coses a llarg termini perquè saps que en un moment o altre et poden demanar un altre instrument del lawfare, que és la presó provisional. La presó provisional sense fiança. Després hi ha les investigacions prospectives, que és aquelles investigacions que s'inicien contra una persona que no ha comès cap delicte, a veure quin delicte li trobem. Fixeu-vos, la línia. Investigacions prospectives, a veure quin delicte li trobem. Quan li trobem un delicte, no un delicte, quan li trobem una conducta desviada que pot ser susceptible d'incardinar-se dins del delicte penal, decretem el secret de sumari, obrim diligències, li notifiquem, senyor, vostè està imputat i investigat per un delicte, vingui a defensar-se, llavors va un advocat, compareix, de què se li acusa el meu client, no li podem donar cap document perquè això està secret de sumari, és possible que hagi de venir a una vista que el fiscal li demana la presó provisional,
Doncs en aquestes estem. Llavors hi ha informes d'intel·ligència, que són aquells informes de la policia, que és un altre element del Laufer, que és la policia patriòtica, aquella policia que obeeix consignes polítiques, no que defensa la ciutadania, que està al servei de la ciutadania, sinó aquella policia que tergiversa el seu rol, igual que ho fan els jutges, i passen a defensar un posicionament polític. I aquestes policies fan informes, informes que es basen en notícies falses, en notícies que s'han inventat, que determinats diaris publiquen, i aquests informes amb notícies falses esdevenen prova de càrrec, o almenys prova indiciària perquè es pugui obrir una investigació judicial contra aquesta persona. Aquests són els elements del Laufer. I el Laufer és una guerra contra la qual hi ha poca defensa possible. I per això les guerres híbrides d'ara, aquests cops d'estat tous, aquests cops d'estat de vellut, que els veiem cada dia quan s'obren investigacions judicials contra líders independentistes o contra, ara ja han ampliat el ventall d'enemics i per tant es dirigeixen contra gent de Podemos, contra fins i tot la dona del president del govern espanyol, doncs et trobes amb procediments d'aquests perquè estan protegits per la pròpia llei, per les pròpies normes. No? Són procediments judicials que responen a aquell vell procés judicial dels tribunals de la Santa Inquisició, on eren procediments sumaris, eren procediments silenciosos, on s'aplicaven mesures cautelars que anticipaven la pena, etc. I per tant, al ciutadà independentista li passa com al ciutadà de l'Alemanya nazi, que es transforma de cop en una persona potencialment perillosa i se li anticipa la pena. No? Això és el dret penal de l'enemic que s'està aplicant ara mateix. Després hi ha altres elements, com per exemple l'organització territorial de l'Estat, que també està protegida, és a dir, se'ns va vendre que la Constitució era un avançament en el que era l'organització territorial de l'Estat, la descentralització de l'Estat. No? Vam veure amb l'Estatut que no era així. Vam veure amb l'Estatut que... Jo sempre explico a la universitat, quan explico dret constitucional als alumnes, els dic l'organització territorial de l'Estat, per exemple, la reforma de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, descansa sobre dos principis. És a dir, descansa sobre dos principis on el Parlament de Catalunya no li pot imposar l'Estatut que vulgui a l'Estat espanyol, però l'Estat espanyol no li pot imposar l'Estatut que vulgui a Catalunya. I la darrera paraula la té la ciutadania de Catalunya, que s'ha d'expressar en un referèndum. Aquesta és la teoria. Quina és la realitat? Que un cop I per què és així? És així perquè en el procés de reforma d'un estatut participen dues institucions de legitimitat democràtica directa, com són els parlaments. El Parlament de Catalunya proposa, que és el que va fer el 30 de setembre del 2005, que va aprovar una proposta d'estatut. Aquesta proposta d'estatut es va anar a Madrid, es va crear la Comissió Constitucional del Congrés, aquesta Comissió Constitucional va iniciar un procés de retallades, però es va votar, va passar al Senat, va passar al Congrés, es va votar com a llei orgànica espanyola i aquesta llei orgànica va tornar a Catalunya. I la ciutadania de Catalunya s'havia de manifestar en un referèndum que ho va fer el juny de 2006. Però el que no estava escrit en cap lloc era que aquest estatut s'hagués de sotmetre a la consideració d'un tribunal constitucional on s'havien creuat recusacions a magistrats fins que al final va quedar una majoria de dretes que va acabar laminant l'Estatut, el va acabar limitant. Què passa amb això? Això són marcs normatius que no estan escrits en cap lloc que tinc que ser així, però que acaben protegint la raó d'estat espanyola. No? Després podríem parlar també de la monarquia, de la impunitat amb la que actua la monarquia. La monarquia que és filla, perquè Joan Carles, quan va jurar el càrrec de rei, doncs ho va fer-ho citant els principis del 18 de juliol. No? I ho feia perquè sabia que aquesta legitimitat es traslladaria a la Constitució del 78, el dia que s'aprovés la Constitució. I després hi ha, per exemple, articles com l'article 117 de la Constitució espanyola, que és un article que diu que els jutges són inviolables, els jutges no parlen en cap moment que hagin de ser imparcials. No ho diu en cap moment que hagin de ser imparcials. Diu que són inamovibles, que són independents i que obeeixen a l'imperi de la llei. No? Però no diu en cap moment que hagin de ser imparcials. Aquests elements conformen el que jo en dic anatomia del Deep State espanyol. No? I el Deep State espanyol actua sempre que es veu atacat amb la raó d'estat. Va passar, el Banc de Proves català va passar abans quan es va iniciar el procés de reforma de l'Estatut Basc, us en recordareu, Pla i Barreig i totes aquelles coses, i van començar ja a atacar les institucions basques. El president del Parlament basc, el Juan María Atutxa, va ser condemnat penalment, va haver-hi tot un procés per anar contra les institucions basques, però mai, mai, mai es van atrevir
aplicar l'Laufer. Van ser els GAL, que eren una altra variable del Deep State espanyol de naturalesa més policial que no judicial. No es van mai atrevir a atacar, diguem-ne, a aplicar l'Laufer, a empresonar dirigents bascos, empresonar dirigents bascos escollits democràticament i que formaven part de les institucions. Això no es van atrevir. Però en Catalunya sí, en Catalunya, sobretot a partir del 2015, que és un any on l'Estat espanyol reforma tres lleis molt importants. La primera és el Codi Penal, reforma tots els articles que tenen a veure amb expressió de drets fonamentals, sobretot en manifestacions, reunions, modifica la llei Mordassa per, diguem-ne, per ampliar les penes i fer més cares les multes, però sobretot modifica la llei orgànica del Tribunal Constitucional, això ho fa a setembre de 2015, perquè el propi Tribunal Constitucional pugui, diguem-ne, pugui executar les seves pròpies sentències. No? I d'aquí ens trobem sentències com la que el 2015 prohibeix al Parlament de Catalunya, prohibeix al Parlament de Catalunya debatre sobre qüestions relatives a la independència o a la monarquia. Són qüestions que formen part del nucli dur de la raó d'estat. És a dir, el Tribunal Constitucional es carrega totes les línies vermelles que fins aquell moment hi havia, perquè s'havien separat, havia sigut un tribunal molt recelós de la separació de poders. No? El Parlament, l'activitat del Parlament comença quan comença el debat parlamentari, però els jutges només es poden manifestar quan del Parlament surt una llei que afecta tota la ciutadania i llavors pot anul·lar-la o pot modificar-la. No? Però fins aleshores havia estat així. A partir d'aquell moment el Tribunal fins i tot entra com una policia preventiva en el Parlament, li diu al Parlament de què pot parlar i de què no, inclús s'atreveix a aturar procediments legals que entén que poden ser procediments legals encaminats a regular situacions d'independència. No? I per tant ens trobem amb un estat on no hi ha separació de poders, on actua una policia política de forma impune, on actua un poder judicial que ho fa amb totes les prerrogatives que li dona el sistema per anar i atacar a independentistes i, per tant, ens trobem amb un periodisme d'estat que és capaç de publicar notícies sense contrastar-les, de publicar notícies que saben que són falses, de defensar-les pels canals de televisió i ens trobem amb un estat que és capaç de perseguir ciutadans i ciutadanes que no han comès cap delicte i imposar-los penes de presó de 15, 16, 17 anys, CDRs, gent que va manifestar-se durant el procés, alcaldes i alcaldesses que van defensar un decret perquè els col·legis electorals poguessin estar oberts a l'1 d'octubre. Jo tinc companys, jo vaig ser alcalde del 2015 al 2023 i per tant tinc companys que encara avui, dia d'avui, no se'ls ha aplicat la llei d'amnistia i estan sent investigats i imputats per presumptes delictes, els demanen moltes penes de presó importants, amb responsabilitats civils importants. I bé, una mica és això. No sé si hi ha alguna persona que vulgui intervenir, paraules, qüestions. El llibre, lògicament, és molt més dens i parla de moltes més qüestions, però si tenen alguna pregunta o alguna cosa, el Jordi em diu que queden 5 minuts, si vol algú aprofitar per fer alguna pregunta o alguna qüestió, que pugui encetar un debat. Aquell company, endavant. Sí, sí, millor. Ara sí. Perfecte. Bé, jo volia preguntar-li, vostè que és expert en temes jurídics, el tema d'Europa en relació als aspectes jurídics. No? Jo estic a la indústria i a la indústria estem plens de reglaments per a tot, per comerç, per desinfectants, per normatives de tota mena, mediambientals, i també sento molt sovint que em diuen bueno, no sé per què et preocupes tant d'això i d'allò, perquè en el fons pràcticament Europa ens fa totes les lleis avui en dia, no? Però jo, observant una mica això que vostè comentava, doncs, com funciona el sistema judicial espanyol,
que per un observador extern expert, jo entenc que ho veuria claríssim, tot això que vostè ha descrit, no? Jo pregunto, en quin punt es troba el desenvolupament, diguéssim, de reglaments europeus de mínims, de bases, de com ha de funcionar la justícia a Europa, si és que ha començat, o potser ni tan sols ha començat, si està avançat o si ni tan sols es planteja Europa entrar en aquest tema. Sí, el que comentava vostè és víctima de lo que hi ha professors que diuen la tirania legislativa, és una tirania del dret que implica la reglamentació de tots els aspectes que tenen a veure amb un sector com pot ser la indústria, com pot ser. No, Europa ja ha parlat, hi han hagut informes que han, diguem-ne, han interpel·lat Espanya i li han dit que primer que els jutges han de motivar millor les sentències. Penseu, per exemple, us en recordeu d'aquelles persones, ciutadans gironins, molts gironins eren, que cremaven fotos del rei i tal, els havia condemnat per injúries a la corona i tot. Doncs Europa ha estat pionera amb sentències que els deia que han d'aplicar la llibertat d'expressió de forma molt més àmplia. És a dir, no vol dir que la llibertat d'expressió quan s'atenta contra l'independentisme és amplíssima i quan s'atenta contra el rei és estreta. No? Aleshores, també ha parlat sobre aquest bloqueig permanent que tenia la dreta i l'ultradreta del Consell General del Poder Judicial. Pensa que el Consell General del Poder Judicial va estar bloquejat 5 anys, però el Consell General del Poder Judicial en funcions va estar nomenant magistrats d'extrema dreta i de dreta, perquè és una de les funcions que té el Consell General del Poder Judicial, en les altres instàncies de la judicatura espanyola. I parlo de Tribunal Suprem, sala primera, sala segona, sala tercera, quarta i cinquena, que és la sala civil, la sala penal, contenciosa administrativa, laboral i militar, audiències provincials, Tribunals Superiors de Justícia i Audiència Nacional, sales de l'Audiència Nacional. Què vol dir això? Vol dir que les esquerres, per dir-ho així, des del 2018 feien lleis, però la darrera paraula que interpreta les lleis i crea jurisprudència són aquests. És a dir, és una vàlvula de protecció de lo que és el poder o el poder ocult o el poder més latent, que era, ja poden fer lleis les esquerres o ja poden fer lleis el Congrés i el Senat, que nosaltres, el poder judicial, extrema dreta, perquè si alguna cosa és que el poder judicial, des de les seves vies d'accés per el que són oposicions, el que sigui, fins a la judicatura, arriben sectors molt conservadors, molt endogàmics, molt, normalment són fills de jutges, nebots de jutges, és a dir, és un estament molt, molt conservador. No? Doncs aquestes persones posaven les més radicals en els vèrtexs de tots els tribunals a interpretar les lleis. Per tant, podien ser lleis X que eren interpretades de forma Y. I per tant, el que sortia del poder executiu i del poder legislatiu, sobretot el poder legislatiu, que és qui té les facultats, anava al poder judicial i canviava absolutament el que era el paradigma de la llei. I per tant, Europa sobre això s'ha manifestat i s'ha manifestat molt clarament a través d'informes, Comissió de Venècia, etcètera, etcètera. Hi havia un altre noi, ara no recordo qui era, eres tu, oi que sí? Ah, i aquell jo també. Molt ràpid. Mira, és que Arenys no solament som famosos perquè tenim en Jordi Bilbeny i va néixer a l'Institut Nova Història, sinó perquè això, bueno, o dos, a la quarta planta de la meva casa hi viu, és d'ell, el secretari general del Poder Judicial durant tota l'època Lesmes, en Quiquiu, Vives de la Cortada i Ferrer Calbetó. Els que són d'Arenys el deveu conèixer. Va saltar quan van venir en Sánchez a aquesta última fornada perquè una vocal socialista se dio cuenta de que quan nombraron al juez Llarena ella s'havia opuesto i el secretari general del Poder Judicial, senyor Quim Vives de la Cortada, no lo anotó. ¿Vale? Va haver-hi un cristo impressionant. Ho vaig preguntar a un amic, diu, si es treu a reflota això, s'ha d'anul·lar el nomenament del Llarena i tot el que feu del Llarena. O sigui, hi hauria hagut un cristo de mil... Bueno, només per... us dono una petita informació que tinc en el quart pis de casa meva. Això Arenys amunt, Arenys amunt. Arenys de Mar. Arenys de Mar, Arenys de Mar. Jordi és d'Arenys de Mar. Arenys de Mar, val. Bueno, i referent a tot aquest merder que ha passat ara últimament, li vaig comentar, tenim l'alcaldessa que era d'Esquerra i ara hem perdut. L'Anabel. Soc... Mira, la Clara Ponsati és neta de la germana gran del meu pare. I l'Assumpció Maresma, i on dic Maresma,
els avis eren cosins germans, o sigui que tinc uns lligams per tot arreu, tot Arenys, Vilaweb està Arenys i, bueno, aviam, el juez Castellón, no us ha estranyat que de cop i volta, oh, miracle de la ciència, es carreguen amb un jutge, perquè el deixen per res, perquè allò que es volia carregar el tsunami perquè era terrorisme i tot això, de cop i volta, com que necessiten els vots. Bueno, això suposo que ho heu vist claríssim, eh? Vull dir, no hi ha la mínima dubte. Aquí són els mismos perros con distintos collares. Tots són del 155, vull dir que no hi ha cap diferència. Però no us ha sorprès, a veure, que el Sánchez i tots els d'allò hagin agafat i l'amnistia l'hagin aplicat a Tsunami i la Rovira hagi pogut tornar de Suïssa. A mi el que em meravella és que el PP no ha dit res. No s'hi ha oposat. El PP amb tots els verders que tenen, tots els d'allò, o sigui, aquí el miracle de la ciència de tot això que està passant ara, que tindrem el senyor Illa o no Illa, només era aquest comentari, només posar els Arenys dintre del Maresme, Consejo General del Poder Judicial. Breu, molt breu. Mira, jo una mica, si el Deep State està disposat a tot, una mica és el resum del que has explicat, sí, de sense límits, vol dir que podem parlar de democràcia, és a dir, quina prova no tenim de que el que ha fet Esquerra Republicana aquesta setmana ho ha fet perquè des del Deep State tenen enregistraments de Pegasus i han dit, escolta, o feu aquesta campanya, aconsegueu que aquest tio sigui president, o denunciarem això, això, això. Per tant, al final la conclusió és, en un país on hi ha aquest Deep State se pot parlar de democràcia, i si no es pot parlar de democràcia, la segona pregunta és, què hem de fer? Hem d'intentar arreglar-lo? O hem d'intentar construir bombolles a espais al marge? Però això val per tot. O sigui, quan la societat no funciona, què has de fer? Intentar fer arreglar la societat? O dius, no té arreglo, no podem lluitar contra les dinàmiques mundials, l'únic que podem fer és crear alternatives per nosaltres? Que és la segona pregunta, que és la conseqüència de la primera. Gràcies. Mira, jo quan a la facultat de dret, a vegades quan explico l'estat espanyol, dic, sabeu quin és el sistema polític de l'estat espanyol? És una democràcia judicial. És a dir, la democràcia no és res més que allò que diuen les lleis. I si les lleis diuen una cosa, doncs la democràcia arriba fins allò que es manifesta la llei. I quan parlo, dic, i sabeu quina és la forma d'estat? No és una monarquia parlamentària, és un estat judicial. És un estat judicial perquè qui manen, qui diuen com s'han de fer les coses, són els jutges. Però a més, tenim una pulsió, que sabeu que és la querulància? La querulància és un deliri que és que totes les controvèrsies les ha de resoldre un tribunal. Querulància és aquella, diguem-ne, malaltia psicològica on ens veiem als tribunals. Ho heu sentit, aquesta? Això és molt espanyol. Ens veiem als tribunals. És un estat querulant, és un estat on hi ha un govern de jutges que diu que és legal i que no és legal, per tant, una democràcia legalista, i s'expressa a través de... El cap d'estat no fa res, té total impunitat per fer el que li doni la gana, perquè sap que l'estat judicial el protegeix. No? I aquesta és la realitat. És una democràcia baixa qualitat, lògicament, una democràcia low cost, i és probable que si no arreglem el sistema, no arreglem la democràcia, però és que hi ha un problema, que quan Catalunya fa les seves lleis i fa l'Estatut d'Autonomia, còpia les mateixes, diguem-ne, comet els mateixos errors, els mateixos tics, que quan es redacta la Constitució, és a dir, fa el mateix. I això és un problema, perquè llavors no tenim una democràcia on la resolució dels conflictes es facin en les institucions de legitimitat democràtica directa. Això és el problema. I no et puc dir res més que això. Escolteu, moltíssimes... Jordi, moltes gràcies i ha estat un plaer.